Para mí el Raval es el mejor barrio que hay. Ya mola millorar. Es un barrio muy distinto en el que hay mucha diversidad de gente. No hay espais verds. Hi ha molt ambient, hi ha molta botiga de barri. Per mi el gòtic és història. És el cor de la ciutat, és un lloc meravellós per treballar, és un lloc fantàstic també per viure, té els seus problemes, és evident. Massa turisme, massa soroll. Aquesta meva botiga, on treballo aquí, al carrer Ample. I nada, estamos muy encantadas de vivir en este barrio que tiene de todo y está cerca de, del mar. Y de la playa. Pla Barris és un impuls, un programa d'impuls municipal amb un pressupost extraordinari que el que pretén és accelerar des del territori, des de les entitats i les organitzacions del territori, en fer els treballs reals, concrets, els projectes que ajudin a revertir els efectes de les desigualtats, que sabem que són molts i molt amplis, però que s'ha de continuar treballant dia a dia en contra d'aquestes desigualtats. El Raval i el Gòtic, i concretament el Raval Sud i el Gòtic Sud, són dos mitjos barris, diguéssim, que tenen unes condicions especials perquè, per exemple, tenen una altíssima diversitat cultural i tenen la condició de ser el centre de la ciutat, i això com a atracció, ja sigui per visitants, turistes, doncs provoca unes dinàmiques que moltes vegades dificulten la vida quotidiana i la vida del dia a dia dels veïns. Can 60 és un equipament històric també del barri perquè és una de les cases fàbriques emblemàtiques del teixit industrial que va tenir el Raval en el seu moment i que actualment també ha sigut adquirit per l'administració, amb la qual se li donarà una vida d'equipament, i estem construint el procés juntament amb els joves del barri perquè aquest equipament futur tingui molta vinculació amb els joves. El Bursí era l'escola d'arts i oficis, però anteriorment era l'antiga borsa. I el que volem que sigui els veïns és aprofitar aquest edifici que durant anys ha estat buit, és reaprofitar-lo com a equipament pel gòtic, perquè va molt mancat d'equipaments el gòtic, i un equipament per tots els veïns, perquè sigui un punt d'anexe de confluència i de sinergies entre els diferents veïns. Un model que proposem de continuar treballant l'aspecte aquell central dels espais comuns que dèiem que ja vam veure amb el treball del Dani, que hi havia un espai. En aquest moment s'està fent un procés molt maco de tendir cap a un equipament futur que sigui gestionat tant pels veïns com per la biblioteca. Es traslladarà la biblioteca del Gòtic allà, acabarem tenint com un equipament que és entre una biblioteca veïnal i un equipament de veïns que a la vegada són bibliotecaris. I un altre projecte de motor és el referent a l'espai públic. Com veïnifiquem, que diem aquest concepte de veïnificar l'espai públic, que vol dir garantir que els veïns i les veïnes tinguin possibilitat d'exercir les seves necessitats de vida dia a dia, és a dir, doncs, córrer, sortir, caminar, trobar-se amb gent i xerrar a l'espai públic. Això es tradueix en uns processos que estem construint conjuntament de repensar espais com poden ser, per exemple, doncs, el Moll a la Fusta, la Rambla del Raval o la plaça de Voltes d'en Cirés. La problemàtica que té aquest espai, que a la nit, sobretot, els caps de setmana, hi ha bastant de xivarri. Avui farem un retorn de com han quedat aquests carrers i quan comencen aquestes obres. Hi haurà per la gent gran com una sèrie de petanca. Llavors també hi haurà tot un parc infantil on els nens podran jugar. Es que los niños en nuestro barrio no pueden jugar. L'obra està prevista que sigui des d'octubre. Ha estat molt bé el poder participar, el poder donar la teva opinió i d'alguna manera doncs, que la gent que decideix i la gent que poden fer coses doncs, escoltin els veïns, no? Que al final és el que interessa, que es facin les coses que realment el barri necessita. S'ha creat una línia de subvencions específica per a aquelles finques que estan en estat més degradat i per poder garantir un acompanyament tant tècnic com social a la gent que hi viu per poder rehabilitar aquelles finques.
Pla de Barris és un programa complex perquè té moltes accions, estan pensades en lògica comunitària i això vol dir que cada una d'aquestes accions té el seu ritme natural, però la veritat és que és un moment molt engrescador veure com totes elles comencen a caminar.